Els alcaldes i representants de Tarragona, Reus, Salou, Constantí, Vilaseca i la Canonja s'han reunit aquest dilluns amb el Departament de Territori per conèixer la voluntat de la Generalitat d'impulsar un pla director urbanístic que ordeni l'àrea metropolitana de Tarragona. Aquests són els 6 municipis que conformen la part central d'aquesta àrea que plega més de 300.000 persones en una superfície de 185 quilòmetres quadrats. És la segona confluència més important de Catalunya i ara aquest pla director ha de servir d'instrument de planejament supramunicipal per consensuar l'ordenació de les infraestructures. Per exemple, des del món local se'n destaquen les millores en la mobilitat al territori que pot suposar. La valoració és molt positiva. Tot allò que sigui caminar cap a l'àrea metropolitana de Tarragona doncs serà benvingut. Des de l'Ajuntament volem impulsar tota mena d'accions que vagin en la línia que els municipis del Camp de Tarragona, que alberguem mig milió d'habitants, doncs ens mirem els uns als altres, facilitem la mobilitat, les connexions, les infraestructures comunes, etc., pel propi desenvolupament econòmic i social dels respectius pobles i ciutats. Per fer una ordenació de tot el territori on hi ha una influència de població important, no, com és els sis municipis que inicialment formaren part. Després, pel tema de diferents aspectes, no, tant en habitatge com en mobilitat, com en seguretat, diferents àmbits, pues que segurament pues també amb aquesta àrea metropolitana pues podrem gestionar d'una manera molt millor. Especialment també el pla director pot ser interessant per l'impuls de la connectivitat ferroviària com el tramvia o corredors ecològics com els carrils bicis. En definitiva, són aspectes que superen les fronteres municipals i que així es poden abordar de forma col·lectiva. Un dels altres objectius és impulsar la competitivitat econòmica de l'àrea metropolitana. Una vegada la Comissió de Territori autoritzi la redacció d'aquest pla, començarà l'elaboració del document d'objectius i propòsits. El següent pas ja serà la redacció d'un primer document d'aquest pla director amb les aportacions del territori.